Manifest amb motiu del 17 de maig, Dia Internacional contra l'LGBTI-fòbia 2024. Elaborat pel Departament d'Igualtat i Feminismes i la Comissió de Coordinació del Consell Nacional LGBTI de Catalunya. Com cada 17 de maig, commemorem el Dia Internacional contra l'LGBTI-fòbia coincidint amb la data en què, ara fa 34 anys, l'Organització Mundial de la Salut va retirar l'homosexualitat de la llista de malalties mentals. Aquest fet va suposar que l'orientació sexual de les persones deixés d'estar patologitzada i esdevingués una fita en la lluita contra els estigmes, els prejudicis i les violències exercides contra les dones lesbianes, bisexuals i trans, els homes gais, bisexuals i trans, les persones no binàries i queer, i totes les persones que vivim en els marges de la norma heteropatriarcal. Malauradament, en molts països del món, l'orientació sexual, la identitat i l'expressió de gènere de les persones continua sent criminalitzada i castigada amb penes de presó, tortures o fins i tot amb la mort, i en altres indrets és perseguida socialment. És evident que durant els darrers anys hem fet passos endavant amb l'objectiu d'assolir una societat més justa i lliure de discriminacions. Malgrat tot, la LGTBI-fòbia continua present en molts àmbits de la societat catalana i atempta contra els drets de les persones LGTBI, especialment el de les persones trans. També assistim a una presència creixent dels discursos d'odi alimentats per l'extrema dreta i els grups ultraconservadors i antigènere, que tenen com a objectiu abolir els drets i les llibertats assolits al llarg dels anys. Gràcies a les lluites i mobilitzacions del moviment associatiu LGTBI+. El Govern de la Generalitat de Catalunya, el Parlament de Catalunya, els ajuntaments i les institucions catalanes, el Consell Nacional LGBTI i les entitats del col·lectiu s'adhereixen a aquesta jornada, que recorda que cal donar resposta a tota situació de discriminació, d'injustícia i de violència envers les persones per raó de la seva orientació sexual, identitat o expressió de gènere, de forma reactiva, però també, i més profundament, de forma preventiva. Per això, des del Consell Nacional LGTBI, demanem que la societat civil i els poders públics treballen de manera conjunta per impulsar el marc normatiu en matèria LGTBI+ del nostre país, que és ampli i afecta els diferents àmbits socials per avançar en aspectes com ara la modificació de la Llei 11/2014 del 10 d'octubre per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres, intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia, per tal d'actualitzar-ne els continguts i adaptar-la als reptes actuals. L'aprovació de la Llei Integral de Reconeixement del Dret a la Identitat i Expressió de Gènere, la Llei Trans Catalana, que té com a objectiu enfortir els drets de les persones trans. La millora de l'accés de les persones lesbianes i bisexuals i dels homes trans a les tècniques de reproducció assistida en salut pública. La garantia del compliment del nou decret d'educació, en el qual s'exigeix la incorporació de la perspectiva de gènere i LGTBI en el currículum català de totes les etapes i, per tant, esdevé una mesura important de prevenció de violències i discriminacions futures. El treball continuat per facilitar el desplegament de polítiques públiques amb una perspectiva LGBTI de caràcter interseccional, a partir d'un treball conjunt interdepartamental. Perquè a mesura que les normatives d'igualtat es fan efectives, s'ofereixen recursos i es posen en marxa serveis especialitzats per denunciar qualsevol vulneració dels drets, augmenta la consciència col·lectiva sobre l'opressió que patim per qüestions de gènere, milloren les nostres vides i afloren situacions de discriminació i violència que abans quedaven invisibilitzades i, per tant, impunes. Amb motiu d'aquesta jornada, condemnem totes les actituds de rebuig, de prejudici i d'hostilitat contra lesbianes, gais, bisexuals, trans, intersexuals i queer. Apostem pel reconeixement de la diversitat i l'equitat entre totes les persones en una societat democràtica i plural i fem una crida a tots els poders polítics, institucions, entitats i col·lectius i a tota la societat civil per erradicar qualsevol mena de discriminació i violència i la seva prevenció profunda per defensar uns drets que s'han d'exercir i garantir de manera col·lectiva.